Aquest concert no és a un lloc qualsevol. El que es veu al darrere és el mur del Castell de Canals de Valldoreix, a l'esplanada del Turó, per primer any convertit en seu d'un cicle de música. Els encarregats d'obrir aquest nou cicle han estat l'Orquestra de Cambra de Terrassa 48, amb dos Elvis com a protagonistes. D'una banda, Elvis Presley, i de l'altra, Elvis Costello. El Castell de Canals ocupa un espai destacat a Valldoreix. Amb un mur de 8 metres i mig d'alçada, és un lloc que respira història. Sabem que sota terra hi ha exactament la mateixa alçada que aquí, un altre cop sota terra. O sigui que el nivell que arribaria seria el del carrer. Llavors estem parlant d'un castell de bastanta alçada, que se li ha de sumar l'alçada natural que ja té aquesta part del poble. Perquè aquest castell no està sol. Hi ha molts altres castells que estan per aquí al voltant que formen part de la mateixa cronologia que aquest castell. I és el que els historiadors, amb les paraules rares que fan servir, li diuen la xarxa de castells termenats, que són tots aquells castells que s'expandeixen pel territori català i primer tenen una funció de defensa, que és una funció de defensa contra un altre sistema polític, que és el de l'Àndalus, els musulmans i els cristians. Però un cop va avançant la marca, tenen una altra funció quasi tan important o més que l'altre, que és estructurar el territori. O sigui, tots els habitants al voltant quedaven sotmesos al poder del castell. És la primera entrega d'aquests concerts. Els responsables polítics asseguren que no serà l'últim. Això no s'acabarà aquí, perquè aquest entorn Valldoreix, aquest cor de Valldoreix cultural que batega, l'hem d'aprofitar. Moltes gràcies. Uns 50 veïns i veïnes van assistir a aquest concert. El dia 21 de juny hi haurà una nova cita amb l'actuació de Frank Camasso.